Sud Energies Renovables és una empresa que neix el 2005. És un projecte d'emprenedoria de 3 amics enginyers que estudiàvem junts a la universitat. Volíem aportar el nostre granet de sorra a la societat, ens apassionaven les energies renovables i vam decidir muntar una empresa que es dediqués a això. A dia d'avui instal·lem sobretot panells solars fotovoltaics a les cobertes de cases, d'habitatges, d'indústries i també a terrenys cada vegada més. Sud ha evolucionat integrant-se en la cadena de valor. Vam començar només fent l'enginyeria, vam integrar la part de la instal·lació, de fabricar alguns dels components que fem servir. Hem evolucionat depenent molt de la regulació normativa del sector que ens ha afectat i ens ha fet pujar i baixar. En el seu moment ens vam internacionalitzar degut a aquests canvis regulatoris a l'estat espanyol. Recentment hem inaugurat unes noves instal·lacions gràcies a l'ajut en part de l'ICF que ens va permetre finançar el projecte de construcció i ampliació de les oficines on estem ara mateix. I recentment ens hem integrat en un grup multinacional de matriu sueca que ens permet seguir creixent. Estem en unes vendes d'uns 25 milions d'euros anuals i donem feina a unes 130 persones aproximadament. Els principals reptes de cara al futur per Sud són gestionar el creixement que estem vivint. El mercat, el sector està creixent moltíssim, nosaltres estem creixent amb ell, a nosaltres ens mou la qualitat i per seguir creixent, mantenir aquesta qualitat, ho hem de fer molt bé i segurament és el repte més important que tenim a dia d'avui.